Bona nit. Avui hem començat el curs d'enguany en la presentació del llibre de Juli Moreno, Ortografies Valencianes. Ha sigut un èxit, estava també el representant de Moseguello, que és l'editorial que ha publicat el llibre. I ha vingut moltíssima gent, ja és la segona edició del llibre en un any. I anem a parlar un poquet amb Juli per a que ens conti un poquet més sobre la llengua valenciana i sobre el llibre que ha presentat avui en la seu del GAC. Pues Andra, la veritat és que ha sigut per a mi un plaer estar entre vosaltres esta vespre i agrair per suport la invitació. Efectivament, és la segona edició, el qual vol dir que hem pegat un pas important, sobretot l'editorial ha fet bones vendes i per a mi compartir amb moltíssima gent de la que ha estat esta vespre el contingut del llibre ha sigut tot un plaer. Per què, tu que has estudiat el tema, per què en el moment en què les llengües comencen a codificar-se, abans que n'hi haguera una ortografia codificar, per què la llengua valenciana i la catalana es comencen a configurar-se de manera diferent si, segons ells, seria la mateixa llengua? Clar, tot el relat d'alguna manera està replegat en el llibre. Per què? Jo te comento que nos hem retrotragut fins a Nebot i Pérez i per tant estem parlant de finals del segle XIX i principis del XX. Crec que els moviments de codificació més o menys van paral·lels a lo millor en Catalunya, com estan ocorrent també en València, de que en un moment determinat es parla, jo crec que no d'unitat exactament, sinó d'emocionisme i allí en aquesta terminologia es parlava de valencià i emosí o d'emosí valencià, el mateix respecte del català, respecte d'altres àrees idiomàtiques. Per què es fa d'esta manera? Jo crec que ells tenen un recolzament que així no se té, així aquest recolzament es tradueix en recolzament polític i econòmic de la burgesia catalana, cosa que en València anem a trobar-nos a individualitats i a grups de persones interessades per el valencià que són les que se posen a fer aquesta feina i per tant possiblement amb menys capacitat d'èxit, encara que, com dic, està Guinebot, està Guinombart intentant fer aquestes codificacions fins a que arribarem a un moment per a mi molt més seriós que és 1914. I de totes aquestes diferents ortografies valencianes que reflegues en el llibre, l'AVL, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, les respecta o les arreplega d'alguna manera? Jo crec que des del moment en què l'Acadèmia Valenciana de la Llengua es crea com a institució, es fonamenta en el que existia ja per a ells. I és el punt de partida, que són les bases del 32, i que tots coneguem respecte d'aquestes bases, que són un plagi pràcticament literal de les que elabora l'Institut d'Estudis Catalans en 1913 i a partir d'ahí no s'han dedicat més que a copiar aquelles novetats que s'han introduït ortogràficament que els catalans, com sempre, van per davant i estos copien i copien molt per davant. I des que s'ha codificat la llengua valenciana, consideres que es troba en una situació millor o pitjor que abans d'aquesta codificació? Jo penso que ara hi ha uns còdics que seguir i això és important. Parle o parlaria respecte de la codificació en la que jo crec que és aquella que s'ajusta a la llengua que parlem, a la llengua que ha tingut també tradició escrita i a l'etimologia i, per supost, a la nostra fonètica, que aquesta és la de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, coneguda com a normes del Puig. Jo penso que continua hi havent un interès i un despertar a poc de moltes persones que s'arrimen i que indubtablement la coneixen i quan la coneixen es queden en ella. El problema sempre és quins són els mitjans i els canals. Esta codificació no té pràcticament mitjans ni canals per a difondre's entre la societat, mentre que l'oficialitat està fent tot el possible per implantar el català o una versió mislaire del català dins del nostre territori. Com consideres que aquesta perspectiva històrica de l'evolució lingüística valenciana pot ajudar als més joves o als estudiants de llengua valenciana a comprendre-la millor? Jo penso que qui s'acosti a aquest llibre que no té pretensions, que simplement es tracta d'una relació de totes aquestes
normatives i intents de normativització ortogràfica, va a descobrir que han sigut molts els valencians preocupats de fer aquest treball des d'un autoctonisme, és a dir, pensant realment en la llengua valenciana i no pensant en altres formes d'altres llengües que poden ser veïnes, que poden ser germanes, que poden tindre cert grau d'intel·ligibilitat, però que en realitat no són la nostra. Pues moltes gràcies per haver vingut, per explicar-nos un poquet més sobre el teu llibre i sobre la llengua valenciana. I ha sigut un èxit el llibre, ja en menys d'un any ja és la segona edició i estem segurs que seguirà venent-se estupendament i esperem que ajuda molta gent a que entenga millor la llengua valenciana. Aquesta és la intenció en la que s'ha fet i sobretot deixar constància de la labor de tants valencians preocupats per l'idioma i en definitiva perquè hi haguera una forma d'escriure acord a lo que se sentien els valencians i a lo que s'identificaven que era la llengua valenciana històrica i a més en una tradició escrita des del segle XIV incomparable respecte a altres llengües. Moltes gràcies. A tu.